Benvingudes, benvinguts, com esteu? Quanto tiempo, que bien verme, eh? Què tal? Ja heu tornat tots de la neu? Mare meva, no us ha quedat ni un trosset de neu per fer-li una foto, eh? Jolín, a part si volíeu adrenalina, aquí tenim un carril de bici recién estrenadito, que amb el vent que ha fotut aquests dies, anar amb bici o amb patinet, deporte de riesgo. I a part, hem tingut aquí el REC, el Festival Internacional de Cinema de Tarragona. Que molt visca la cultura de Tarragona, venga, volem més cultura. I a l'hora de veritat, què? No vamos? No vamos a la nieve? No pot ser. Perdoneu-me, és que jo no m'he anat a ningú lloc, no he fet vacances, he estat treballant i estoy molesta. No, és broma. No, però m'ha tocat treballar. Però bueno, m'he enganxat a... No, a la Casa de Papel no. M'he enganxat a una cosa, us explico, eh? Semblarà una tonteria, però... A Twitter, no? El presi és cojonudo. El presi, el president del Port de Tarragona, Josep Maria Cruzet, doncs resulta que té un hortet. Llavors, quasi cada dia, doncs, penjava una foto amb el que feia a l'hort, no? Cruzet, el diari d'un pagès. I bueno, pues jo mirant, entrava a Twitter pues amb ganes de veure què faria l'hort, no? I mira, m'he anat enganxant això. Ja sé, és una tonteria, però bueno, Twitter què voleu? Millor que la polèmica aquella que va haver. Mare meva, no sé si us veu entrar, us explico. A TV3, el programa Planta Baixa, van obrir un debat superprofund, no? Una reflexió superinteressant, que era si s'havia de seguir picant el tió. Quasi 2022. Si aquest debat fos necessari, si calgués, una mica tard, no? Però bueno. Un munt de comentaris, tots rient-se, criticant, no? I venga. Ignorar aquestes coses també és una opció vàlida. Per altra banda, companys, companyes de TV3, jo entenc. Ho sé, que l'etapa de les festes és complicada a nivell de contingut, no? Trobar informació, fer un programa diari és xungo. Ho sé. Sé que vosaltres no teniu el PSC que tenim aquí, que es poden inventar mil i una rodes de premsa, queixant-se de mil i una coses absurdes, però bueno, busquem una altra cosa, no? En fi. Per cert, vau veure... Bueno, va haver una manifestació, la podem catalogar una reunió d'amics, perquè crec que eren una trentena de persones, aprox. Una manifestació antivacunes i antipassaport Covid. Sí, no sé què anaven fent, igual anaven xupant faroles, no? En plan, no tengo miedo, voy a chupar esta farola. No sé, la veritat, no sé. Però bueno, jo també crec que senten poquets, pues, és fàcil que tampoc es contagin, no? Deuen ser la seva pròpia bombolla. Jo el que els vull dir, no, és que clar, a veure, tu pots no voler vacunar-te, és respectable, vale. Però no molestis, eh? No us vacuneu però no molesteu, perquè ja és com... massa, no pot ser de Reus i del Madrid, vull dir, no se poden, ja te passes, no es pot. Però bueno, què hi farem? També us he de dir que no dic, cuidado, no dic que vagi a passar, eh? Però podeu estar tranquils i tranquil·les, perquè si algun dia us contagieu de la Covid, que existeix, això sí que existeix, de veritat, científicament comprovado, una sanitat pública molt forta que no discrimina i que accepta a tothom, inclús a vosaltres. Una sanitat que mentre vosaltres estàveu a caseta, confinadets, vius, bé, la sanitat i els seus treballadors i treballadores seguien treballant dia a dia, veient una realitat que vosaltres no estàs viendo. M'han dit que hi ha un bitxo. Hi ha unes condicions que potser sí que són una bona raó per sortir al carrer a reivindicar i a manifestar-se. Però bueno, en fi, no vull res més d'aquest tema, me'n vull anar, que avui no he vist res de Twitter i vull veure si el meu Josep Maria Cruzet ha penjat alguna cosa. Cruzet, llévame a tu huerto. Esto es así. I abans d'anar-me'n, jo obro ja, oficialment, jo, l'etapa de felicitar les festes. És que jo no sé exactament quan s'ha de començar i quan s'ha d'acabar.
es pot acabar a l'agost si tu no has vist una persona? No ho sé, però bueno, com no sé si em veureu més, doncs jo us vull desitjar bones festes i un feliç any 2022. Mira, parezco el rei un poco así, seria, eh? Bueno, això. Ah, i recordeu, ell nunca lo haría. Bon Nadal!